Gràcies, senyora alcaldessa. Nosaltres volem començar el grup Compromís demanant disculpes als treballadors de la casa i als treballadors de la premsa que anaven a anar-se'n de pont i no se n'han pogut anar per aquest ple extraordinari. Celebrem el ple avui perquè és una possibilitat legal. No volíem que celebrara avui, però tampoc volíem que celebrara el dia de la vaga, que és el dia 14, el dia de la vaga general, com ja tenim experiència amb l'anterior Consell d'Administració de l'AMT, senyor Novo. Tampoc volíem que celebrara després d'un altre ple ordinari. Té entitat suficient per a no quedar amagat. S'ha ficat avui, enmig d'un pont, el dia de difunts, per amagar-lo el més possible a l'opinió pública. L'objectiu és clar, a veure si s'enteren el menys possible. I això per a nosaltres reflexa un dèficit democràtic. És un debat que ocorreix de forma habitual en la majoria de les ciutats espanyoles. En Castelló, en Alacant, en Madrid, en Sevilla, en Barcelona, etc. Però el PP l'ha criticat amb argumentacions del segle passat. I és bo reflexionar, govern i oposició, sobre els grans problemes de la ciutat. Però em sembla que el Partit Popular no sap rebre ni crítiques ni suggerències de govern. Governa com si estigueren ells sols. Però la democràcia és alguna cosa més que escollir cada 4 anys els que governaran. Per cert, parlant de democràcia, ens hem de felicitar de que ja no tenim d'alcalde honorífic de la ciutat a qui va ser el dictador més sanguinari que ha tingut Espanya en molts segles. Retirar el general golpista Franco d'aquesta casa és un bon pas per a la salut democràtica de València. Segons l'estudi del CIS de setembre, la primera preocupació per als ciutadans és l'atur. Hi ha molts motius en València per a estar preocupats amb l'atur. És la gran ciutat espanyola de més de mig milió d'habitants on més ha crescut l'atur des de 2009, des del començament de la crisi, en termes proporcionals, un 53,4%. Li segueix Saragossa amb un 44%, Madrid amb un 43,5%, darrere Sevilla amb un 41,5%, Barcelona amb un 39% i Màlaga amb un 36,4%. La pregunta és, què s'ha fet malament en aquesta ciutat per a ser campiona en creixement de l'atur? València és una ciutat on el seu model econòmic ha generat nivells molt elevats d'atur i de pobresa. S'ha oblidat de la indústria. I els poso un exemple. Passegeu-se per el polígon de la Vara de Quart, l'únic que n'hi ha, pràcticament, i veurà el seu mal estat i el difícil accés si no es va en cotxe. S'ha abandonat a la seva sort l'agricultura. Per no haver, no hi ha ni regidoria d'agricultura. Tota l'economia es basa en el turisme d'eventos i en la construcció. Els eventos són un desastre. Només cal veure els últims comptes de la Fórmula 1 aportats en les Corts. De la construcció cal dir que entre els uns i els altres s'ha comès una irresponsabilitat històrica que ens costarà molts anys de digerir. No s'ha volgut pal·liar la destrossa de la construcció desviant els seus treballadors cap a la rehabilitació de vivendes. Els 9 milions aportats per l'Estat a la rehabilitació del Cabanyal i no emprats són un exemple de que preferim tenir més aturats que canviar d'opinió sobre un tema. S'ha potenciat sense control les grans superfícies comercials. Avui en parla la premsa del tema, enviant a l'atur a milers de xicotets i mitjans comerciants que són imprescindibles per a donar vida als barris de la ciutat. Volem recordar que hi ha ciutats importants en el món que tenen molt restringides les grans superfícies comercials, fins i tot les van tenir prohibides com a Roma, per exemple. No s'ha volgut potenciar a les empreses valencianes en la contractació dels serveis municipals. L'últim exemple és un exemple adequat avui, el dia de difunts. El Partit Popular acaba d'acceptar la gestió del tanatori municipal a una de les majors empreses del sector funerari, Funespanya. Aquesta empresa, radicada a Madrid, ha obtingut un contracte sense haver-se presentat a cap concurs. Una decisió que perjudica greument el teixit empresarial valencià que està format per pimes i que ha mostrat
reiteradament la seva preocupació per les possibles conseqüències sobre la competència. S'ha venut molt de fum amb iniciatives que després queden oblidades en els papers. Ens recordem de les rodes de premsa que s'han donat sobre l'explotació de la Dàrsena i de les grans empreses innovadores que allí es muntaran? I el centre oceànic valencià, malgrat ja estar sobresaturada de zones comercials, i el famós passeig amb el Ferrari, amb l'insigne amic don Francisco Camps? Fum, molt de fum s'ha venut en esta ciutat, molt de fum per amagar-se, igual que passa amb els vaixells, per amagar on realment està València per culpa de la seva gestió, senyora Barberà. Han convertit a València en una ciutat malbaratadora, en castellà derrotxadora. Repassem. El nivell de deute. Som la tercera ciutat més endeutada d'Espanya, uns percentatges que superen en molt un pressupost. I això ens condemna a continus retalls. Recordem la il·luminació pública. En això sí que estem en el mapa. Entre els primers del món en contaminació lumínica, gastant moltes vegades més euros per habitant que les grans ciutats espanyoles en electricitat i en faroles, que, per cert, no compleixen ni els mínims reglaments. Un rècord als escoltes, conductors, assistents. Ens ha costat, però al final, esta ciutat ja no és un mal exemple d'utilització dels seus recursos humans i econòmics. Ni mal exemple ni escàndol per a totes les persones que ho estan passant malament. Ens felicitem de que ja siga un tema superat. Ja només ens queda demanar un poc de mesura en l'ús d'aquest servei per part de l'alcaldessa. L'ampliació del Palau de Congressos no té cap trellat, ni pel creixement dels congressos, ni pel balanç dels resultats del mateix Palau, ni, per suposat, per les possibilitats d'ús d'altres locals disponibles per a congressos que hi ha en València i estan infrautilitzats. Li recordem, senyora Barberà, que quan s'avala, si el negoci no funciona, ha de pagar l'avalista. Molts desnonats ho saben. I els avalistes som tots els valencians. Amb 24 milions d'euros es poden fer coses molt més interessants per a la ciutat. Conclusió. L'alcaldessa de València només sap governar quan li sobren els diners, però ara que no hi ha diners perquè els ha malgastat, no sap què fer. S'ha quedat aturada com una estàtua de sal. Manca de defensa dels interessos de la ciutat i de les seues persones. Senyora Barberà, quan vostè protestava en 2009 i 2010 contra els pressupostos de l'Estat, era mentira que ho fera per defensar a València. Ho feia per atacar políticament a Zapatero i al Partit Socialista emprant la nostra ciutat com a arma. Ens ho acaba de demostrar. Ara, amb uns pressupostos molt pitjors que aquells per a València, s'ha limitat a cridar per telèfon a la ministra per a dir-li que no estava d'acord. La causa no eren els pressupostos. La causa era atacar a qui els feia amb l'excusa de la nostra ciutat. Senyora Barberà, no li hem escoltat una paraula per a defensar els valencians estafats per les preferents de Bancaixa, Bankia i de la Camp. Tampoc hem vist cap defensa ni d'ajuda per als valencians i valencianes que han estat desnonats dels seus pisos per no poder pagar la hipoteca. Ens preguntem si tindrà res a veure que els màxims dirigents d'aquestes entitats siguen pràcticament tots del seu partit, el Partit Popular, alguns d'ells eixits directament dels seus equips de govern, com el senyor Olivas, que va ser màxim responsable de Bancaixa i el Banc de València. Tampoc hem vist les seues queixes davant els deutes de la Generalitat respecte a l'Ajuntament, però ens permetrà una protesta solemne davant la nul·la pressió que ha realitzat front a l'escàndol de retardar el corredor mediterrani i també el seu succedani, el tercer carril. És escandalós que mentre vostè guarda un silenci còmplice que endarrirà la nostra economia, des de les altres comunitats autònomes s'aconsegueixen recursos extra per a potenciar el corredor central, malgrat no ser prioritari en la Unió Europea. Pitjor, impossible. Ha convertit la ciutat en una ciutat sense participació. Dèiem abans que si hi havia dèficit democràtic, però si hi ha dèficit
democràtic, encara hi ha menys participació. Gràcies. Senyor Caluig.